A mi l'experiència que més em va marcar va ser sisè de primària, que vam fer un teatre d'anglès, que a partir del febrer o així ens van donar els diàlegs. Cadascú tenia un personatge específic, amb algunes frases concretes. Clar, era en anglès, llavors vam haver de practicar molt, llavors tenies grups. Clar, tu no parlaves sol, parlaves amb altres, interactuaves, i tenies grups que no eren els teus de sempre, llavors vam fer com molt de treball en equip i tal. I llavors també vam haver de preparar el maquillatge, so, vestuari, tot això. Va ser com un moment molt important i al final, clar, en sisè de primària, a nosaltres ens va semblar com molt important i potser no era tant, però ens vam passar molt bé i al final va quedar una representació molt xula. Ho he dit ja bastantes vegades, però és que te sents molt recolzat, ja sigui per professors, alumnes, per tothom. I com a vegades convivim amb alumnes d'altres cursos, no sigui només del meu curs, doncs també te sents que encara que no sigueu del mateix curs podeu parlar de mateixes coses i teniu coses en comú. I l'escola també et dona com aquesta ajuda a que coneixis també gent d'altre curs, ja sigui amb concurs de mates que fem, amb concursos de lectura en veu alta català, diferents coses. Recordo des de sempre, doncs, són aquells primers dies que fèiem el dia de la classe, que per conèixer la classe, sobretot quan fèiem canvis de classe i era una classe nova, amb nous companys, alguns que no coneixíem que venien nous, i doncs sempre ajudava molt a trencar el gel i a sentir-nos fer més pinya de grup entre tots. I també englobo totes les excursions i activitats fora de l'escola, que sempre tenim un bon record i és quan ens ho passem millor i creen també molt bona cohesió de grup.